Formentera, aquests dies ja es comença a veure una mica d'activitat als diversos negocis de l'illa. La majoria dels establiments es fan o petites reformes o també s'està fent net, perquè la intenció és tenir-ho tot enllestit de cara a Setmana Santa. Allà, a la Manó de les Pitius de Formentera, hi ha el nostre company Albert Martínez. Albert, bon dia. Com està anant aquesta posada? Molt bon dia. Doncs, a poc, la típica imatge d'hivern de l'illa de Formentera, la dels locals tancats, comença a desaparèixer. Avui mateix, en aquest passeig, veiem com s'estaven fent feines en tres locals, treballs que consistien en endreçar, en fer net i també posar a punt electrodomèstics que porten quasi mig any aturats. També hem pogut veure com es feien petites reformes consistents en polir i també pintar les parets d'aquests locals, perquè d'aquí dues setmanes arriba Setmana Santa. Enguany, aquesta festivitat arriba una mica més tard que l'any passat i això fa que els principals negocis de l'illa obrin a principis d'abril i ja no s'aturaran fins al final, a l'octubre. Per ells, diuen, la temporada sembla ser que serà bona. Ho he enviat tot i es fa tornar, es col·loca i llavors ja a punt d'obrir. Després de tot l'hivern i ara de cara a la Setmana Santa, pues ja obrirem. La verdad que ordenarlo todo, hay que pintar, tengo que repasar todo lo que son griferías, hay que montar todas las maquinarias porque se desmontan cuando se termina la temporada, volver a limpiarlas, no tanto como final de temporada, pero todo repasado, todo montado. Limpiando, pintando por dentro, como cada año se limpia porque el local está cerrado hace 6 meses y vamos preparando.